Aquesta vegada el Premi Maria Antònia Canals ha estat convocat per les tres entitats, és a dir, que inicialment era un premi que convocava només la FEMCAT i arrel d'unes trobades conjuntes que fem cada any de la societat de la FEMCAT, amb la Societat de les Illes, Xeix, i amb la Societat del País Valencià, el Quarizmi, vam acordar que a partir d'ara el premi el convocaríem les tres entitats. I aleshores també es van sentar les bases sobre qui formaria el jurat del premi i de més, i aleshores us presento les persones que hi ha a la mesa i en representació de qui han vingut. Segons les bases, hi havia d'haver una persona que representés la FEMCAT. En aquest cas, la persona que representa la FEMCAT és la Carme Aymerich, que disculpa la seva absència perquè avui no podia ser aquí. Per tant, ella representava en el jurat la part de FEMCAT. Des de Xeix tenim en Josep Lluís Pol Llombard, que seria el representant de Xeix. Des del País Valencià tenim l'Onofre, que és el representant. Segons les bases, també hi havia d'haver una persona del Consell de Redacció de Nou Biaix, i en aquest cas Manel Udina seria el representant de Nou Biaix. I segons les bases, també calia que en el jurat hi hagués una especialista en didàctica o en educació matemàtica, i en aquest cas es va demanar a la Carme Burgués que fos l'especialista en educació matemàtica que estigués en el jurat. Veieu també, asseguda a la mesa, la Mariona Petit, que és la secretària. La secretària havia de ser d'una de les tres entitats organitzadores, i en aquest cas la Mariona Petit és secretària del jurat en representació de la FEMCAT. Per tant, com que volem que aquest premi tingui moltes convocatòries i tingui llarga vida, doncs suposo que la propera secretaria serà d'alguna de les altres entitats organitzadores. Molt bé. Llavors el que havíem preparat era unes paraules de presentació de què representa aquest premi. Comentar-vos també que havíem intentat, que ens feia molta il·lusió que assistís a l'acte la Maria Antònia Canals. Quan li vam demanar que vingués, resulta que, com sabeu, ella està a Girona, a la universitat, en el seu Gamar, i resulta que els dissabtes és el dia que hi té més afluència de gent al Gamar, i llavors ja tenia no sé quantes visites concertades per avui i li era impossible de baixar, però estem molt contents perquè ens ha adreçat unes quantes línies que us les farem arribar. Onofre, tot teu, ja ho tens a punt? Sí. Pues vinga. Bueno, quan ja vàrem tindre clar quina anava a ser la resolució del premi, de repente es adonarem que no havíem parlat en la Maria Antònia, que és el que conta. I Yolanda es va posar en Maria Antònia i mentre, com no se sap què passa, van decidir, per si de cas la Maria Antònia anava trafegada i no enviava unes lletres, pues fer un recull d'algunes coses que havia escrit la Maria Antònia. Entonces, començarem en un parell de coses que ha triat la Carme Aymerich i jo i acabarem en la carta que ens ha adreçat la Maria Antònia. Jo començaré ja fent propaganda d'una cosa, d'una monografia que li varen publicar a la Maria Antònia fa un parell d'anys, que com el títol diu, era un document de treball on recollia material inèdit i algunes conferències no publicades. Podia haver agafat qualsevol cosa d'aquesta monografia, igual que qualsevol cosa d'una altra història, però a mi em va agradar una cosa d'una xerrada que va fer a Santiago en un encontre d'educació infantil. Bueno, parlava d'altres coses, però arribava un moment que parlava del que nosaltres fem, de la nostra tasca. No? Deia, la nostra tasca és exigent. La concepció de l'activitat matemàtica com una cosa vinculada al desenvolupament personal, una cosa que enfonsa les arrels en la vida mateixa dels nens i les nenes, no parla d'una manera d'ensenyar, sinó d'una manera de viure. Viure no és tant programar els continguts ni aprendre els últims recursos ni adoptar la millor metodologia, perquè una manera de viure no s'ensenya, es transmet. Per això, si volem que els nostres alumnes visquin les matemàtiques, cal que
Nosaltres dia a dia aprenguem a viure les matemàtiques. Viure les matemàtiques per als grans potser no resulti gaire fàcil, però és una cosa que fa bé, és apassionant i pot ser font de felicitat. Jo crec que he dit que qualsevol text de la Maria Antònia podria valdre, però així recull part del que s'ha parlat així, parla de que els matemàtics sentim i part de l'esperit del premi que lliurarem ara més endavant. Bueno, la Carme havia triat una cosa que va escriure la Maria Antònia a infància, que diu: es cal treure fora molts prejudicis que tenim sobre els nens i les nenes i sobre l'escola. Per alliberar-nos dels nostres errors en l'educació, cal un reconeixement atent i profund dels nens en general i de cadascun. Això requereix, per part del mestre, una actitud constant de callar, de no atabalar els nens i aprendre a observar-los, conscients de que d'ells hem d'aprendre molt. Hem de saber posar-nos al seu lloc. A segon lloc, el centre no són nosaltres, són ells. Jo crec que això ve perfecte pel que m'està parlant fa un moment. Tots tenim clar, almenys en aquests foros, que els importants són ells i que nosaltres treballem per ells, no? Bueno, per últim, us llegiré la carta que envia la Maria Antònia. Girona, 29 de setembre de 2012. Hola, bon dia a tots i totes, membres de la novena jornada d'ensenyament de les matemàtiques. Primerament, he de disculpar-me de no ser aquí, entre vosaltres, però agraeixo a la Yolanda l'oferta de llegir-vos unes paraules meves per fer-me present d'alguna manera, sobretot en l'acte de premis que avui otorgueu. No he arribat a temps d'anul·lar la visita d'una persona que avui ha vingut de València per visitar el Gamar. En primer lloc, us felicito a tots per l'organització d'aquesta jornada i desitjo que us vagi molt i molt bé. En especial us felicito perquè hem fet un gran pas endavant en convocar-la conjuntament amb les tres societats, seis de les Illes, el Quarisme del País Valencià i així amb les d'Andorra i Catalunya Nord, aviat farem la Federació de Associacions Matemàtiques dels Països Catalans. Una vegada més es posa de manifest l'interès que hi ha a casa nostra per l'educació matemàtica. Concretament, no puc deixar celebrar que el premi que aporta el meu nom sigui ja convocat i decidit en aquest marc més ampli. Ja sabeu que aquest premi va néixer el primer Congrés de Matemàtica de Catalunya, el CEM, de Mataró, ja històric de l'any 2000, i des del primer moment va manifestar com a característica essencial el ser destinat a una tasca no pas d'estudi ni de tipus teòric, sinó a un treball d'aplicació directa a l'aula, i aquesta característica avui és encara vigent i prioritària. És en aquest sentit que voldria dedicar unes paraules especials als professors i a les mestres que avui són guardonats. El treball que heu fet, amb molt d'esforç i amb èxit, ara li arriba la darrera etapa, que serà, sens dubte, l'etapa millor, la més eficaç i al mateix temps la més feliç, l'etapa de compartir-lo amb els vostres alumnes. Per això, ara us cal no perdre de vista la noció i els sentiments essencials de l'educació, compartir amb els nens i les nenes, amb els nostres nois i les noies, unes mateixes situacions com a punt de partida, un mateix treball de descoberta, una mateixa afecció per allò que fem junts, un mateix goig de constatar que això que ens fa créixer, és a dir, una consciència comú de progrés. De tot cor, la meva felicitació és desitjar-vos que això sigui així, per molts anys. Maria Antònia Canals. Xeix, Manel Udina Avelló, en representació de Nou Biaix, Carme Burgués Flamaric, especialista en didàctica de les matemàtiques, i Mariona Petit Vilà com a secretària. Després de llegir i avaluar els treballs presentats en les categories d'educació infantil, primària i secundària, el jurat ha deliberat per mitjans telefònics i informàtics i ha decidit atorgar els premis següents, dotats cadascun d'ells amb 600 euros. En la categoria d'educació infantil, el treball titulat El raonament matemàtic dels nens i les nenes no té límit i l'autora Noemí Requena Colomines. Si vol venir...
gravant mateix. Sí. Bueno, doncs, felicitats. Vols dir alguna cosa, té? Sí. Bé, em sentim? Sí. Jo només dir-vos, bueno, moltes gràcies al jurat per haver-me concedit aquest premi. Sobretot també felicitar els nens i nenes amb les quals va ser possible aquesta experiència, perquè sense les seves ganes, la seva curiositat, no hagués estat possible. També donar les gràcies a l'Escola Vila Olímpica, escola que ja fa 10 anys que estic treballant, que he après moltíssimes coses en allà, i que aquesta experiència no és més que un exemple del projecte que duem a terme cada setmana tots els nens i tots els mestres que treballem a l'escola. Agrair també a la Tana, que em va animar a presentar-me i em va donar tota la seva experiència, a la Gemma, que també em va donar petita empenta, i simplement, bueno, i finalment a totes les meves companyes que dia a dia compartim aquesta tasca educativa i doncs, que entre totes aprenem unes de les altres. Moltes gràcies. En la categoria d'educació primària, el treball titulat Una partida de futbolí, l'autora Catalina Pizà-Mut. Felicitats. Felicitats. Una foto, una foto. Jo no tenia pensat dir res, simplement moltes gràcies a tothom i és un especial recordatori en els meus alumnes, que segur que ara estan pensant també en nosaltres. Gràcies. I en la categoria d'educació secundària, el treball titulat Estudi dels mosaics de la Casa Museu Castellarnau. Els autors, Ramon Massip Treig i Ramon Nolla Sans. Felicitats. Sí. Moltes gràcies al jurat, moltes gràcies als nostres alumnes, i moltes gràcies a tots els que ens han obert la ment, començant per la Maria Antònia, passant pels antics, per dir-ho així, els que ens van formar, sobretot en el terreny de la didàctica, amb les seves petites pinzellades fora de programa, per dir-ho així, i passant per tots els que hi ha aquí presents, que n'hi ha uns quants, començant per l'Anton, seguint pel Josep Rei i molts que no comento, però de les converses amb els quals, a poc a poc, hem anat canviant una mica les nostres inèrcies, diria una mica pesades, bueno, degudes a la formació tinguda moltes vegades. No? Gràcies a tothom. Bé, jo només afegir-me a l'agraïment i afegeixo també a l'Institut que va fer possible amb un projecte que es deia l'Escola del Teu Monument i també afegir les nostres famílies que també han tingut molta paciència. Ja està, res més. L'acte no s'ha acabat, eh? Els treballs premiats queden a disposició de les entitats convocants que estudiaran la possibilitat de publicar-los a la revista Nou Viaix o a d'altres publicacions. El jurat anima els autors a presentar els treballs a jornades i congressos, posant especial èmfasi en les properes jornades JAEM de Mallorca. Els membres del jurat feliciten els participants, agraeixen el seu interès i els encoratgen a continuar treballant per la millora de l'educació matemàtica. El jurat, en representació de les entitats convocants, es compromet a donar continuïtat a la convocatòria d'aquests premis Maria Antònia Canals. Barcelona, 29 de setembre de 2012. Ara sí, que va acabar.
Sembla que ho fem expressament, però és que sí. O sigui, hem acabat parlant de la JAEM i ara el que ve a continuació és la presentació de la JAEM, oi? Eh? Suposo que sí, que hi ha internet aquí. Sí. Bé, bon dia a tothom. Una presentació molt curta perquè m'imagino que la gran majoria, per no dir tothom, que és en aquesta sala, ja sabeu una miqueta el que són les JAEM, les Jornades per l'Aprenentatge i l'Ensenyament de les Matemàtiques. Es tracta d'unes jornades, d'un congrés en didàctica que fa molt d'anys que roden, d'ençà dels anys 80, i em sembla que a més la primera edició va ser aquí a Barcelona. Llavors, d'una manera una mica inconscient, fa uns anys la Societat Balear de Matemàtiques ens vam oferir a organitzar l'any 13. Clar, no teníem els gràfics dels pressupostos de l'Estat a l'abast per poder fer càlculs, i llavors, esclar, els càlculs surten com surten, no? I et diuen, ara toca fer el compte tu, reparteix. Val. Fàcil, zero entre A, tots els que estàvem aquí. Llavors, bàsicament, com que m'imagino que sabeu una mica el que van i el gran profit que entraim sempre que anem a unes jornades d'aquestes, perquè reuneix el bo i millor de gent que ensenya i que, a més, transmet aquesta passió per les matemàtiques i és capaç, que al cap i la fi és l'important, no?, de transmetre-lo als nostres clients, que li agrada dir a la norma ISO 9001, als alumnes, no? Llavors, simplement vos deixo un enllaç o vos dic que on podeu trobar per utilitzar-vos com a cèl·lules de multiplicació i ho podeu fer arribar tal vegada a companys vostres que no estiguin tan al dia o no sàpiguen o no tinguin una informació directa del que són les JAEM. També deixeu-me remarcar que enguany volen fer un esforç o estan fent un esforç des del comitè local i des del comitè de programa perquè les JAEM no estiguin tan focalitzades en només secundària com hi han estat fins ara i s'han anat fent esforços, no som els únics, evidentment, però costa, lògicament, quan unes dinàmiques tenen unes inèrcies és difícil trencar-les. Llavors, també en aquest aspecte, i aprofitant també que els Premis Maria Antònia Canals contemplen, evidentment, com no podria ser d'altra manera, tot l'espectre educatiu, això, animar la gent que també, jo entenc que gent a la millor d'una formació més generalista, com puguin ser mestre d'infantil o de primària, mos pugui fer una mica de respecte, no? Però jo crec que precisament tots ens hi sortim perdent del fet de no tenir un equilibri prou interessant i per tant un ventall, un espectre i un coneixement del que es fa abans, del que es fa durant i del que es fa després, no? Bé, bàsicament, simplement si poseu ja en palma a l'ordinador, vos sortirà la pàgina web. Bueno, hi ha una sèrie de coses que no cal explicar. La setmana, bueno, si voleu, una secció que ha estat en marxa fins ara i que no entra és la del concurs fotogràfic. La vam engegar el mateix mes que varen acabar les JAEM a Gijón, per tant el juliol de l'any 11, i ha estat una secció que ha tingut un cert ressò i una certa bona acollida i diguem que a més es va animant. Llavors, coses més
tal vegada més importants o més urgents seria, per exemple, l'article sobre les dates importants. No? D'aquí al juliol, la primera setmana de juliol del 2013, per tant, a final de curs, què hem de tenir en compte? Bueno, doncs que dia 1 de novembre s'obrirà el període d'inscripció, ha de ser un període prou ample, per tant, dia 15 de març de l'any que ve, evidentment, hi haurà el termini per a la presentació de comunicacions, tallers, materials, etc. No? Això vol dir que tenim encara un cert marge perquè la gent s'animi a tot allò que està fent, que està preparant, que ha fet altres vegades i que necessita una feina tal vegada d'una mica de redacció, de preparació per portar-les. No? El 15 de maig de l'any 13 finalitzaria el primer període d'inscripció, que és aquell període en què la gent s'inscriu amb una quota, i el 15 de juny acabaria definitivament el període d'inscripció, en què la quota ja s'incrementa una mica, per, bueno, com sol passar a tot aquest tipus de jornades o congressos. No? Quan se realitzen, això que us he dit, la primera setmana de juliol s'evita lògicament el primer dia de juliol pel tema de començament de vacances, de transport, de connexions, etc., de comunicacions, i per tant del dia 2 al dia 5, que és de dimarts a divendres, faríem aquests 4 dies de jornades a Palma. Si algú, i ho passaré ràpidament, vol explicar, ell ja ho sap, però necessita alguna eina o vol transmetre o vol enviar un enllaç, simplement, aquí on hi ha la JAEM. Bé, llavors, perdoneu. Tendríem això, no? Aquí on diu JAEM, la presentació de la JAEM en format presi, que molt de vosaltres deveu conèixer. El subtítol, o el títol que li han donat en la JAEM, en aquesta ocasió és Matemàtiques i creativitat, un món en construcció. No? De qualque manera hem volgut ser positius en l'època que ens ha tocat gestionar les JAEM i per tant li cercam aquest segon sentit de dir bueno, tot s'està reconstruint d'alguna manera, necessitem ser creatius, ho deim molt, les matemàtiques són una gran font de creativitat i de qualque manera ho hem de fer. No? Bé. El que hem dit, les dates, qui ho organitza? Les convoca la Federació Espanyola de Societats de Professorat de Matemàtiques i en aquest cas ho organitza la Societat Balear. Per què un congrés en matemàtica? Lògicament, perquè aquestes jornades, perquè jornades arreu que es van fent, doncs això, per compartir bones idees, per promoure el debat, per exposar innovacions a l'aula i per innovar la qualitat educativa en els fons per afavorir un aprenentatge millor, no?, de les matemàtiques. En què consisteixen? Bueno, consisteixen en conferències plenàries, n'hi ha una cada dia. Hi ha les comunicacions en què la gent es posa els seus treballs, les seves experiències, les seves investigacions, hi ha exposicions, hi ha venda de materials, hi ha actes socials, hi ha tallers. Bueno, teniu algunes fotografies d'altres JAEM que s'han anat fent. Bé, el congrés es realitzarà a un eix a la Rambla de Palma i bàsicament ens acollirà el Teatre Principal de Palma, que on s'hi realitzaran alguns actes i les conferències plenàries per un tema de capacitat, mentre que després l'Institut Ramon Llull, que està a l'altre cap de les Rambles, tant l'Institut, que és l'edifici que podeu veure en pantalla, com l'ICE, com l'Institut de Ciències de l'Educació, que està annex a ell, allà s'hi realitzaran totes les comunicacions, tallers, tocos, etc. A més, en el camí pel mig també hi ha la Misericòrdia, que és un espai del Consell Insular on hi haurà algunes exposicions entorn a les matemàtiques, lògicament.
Bueno, quina repercussió té això, es per anar a vendre i demanar adobes a institucions, cosa que no funciona gaire, però bueno. Bé, i aquí bàsicament això és la presentació que vos volia dir que teniu aquí. Val? No sé si... El nucli temàtic tal vegada destacar-los o fent-ne un esment breu. Fixeu-vos això que vos dèiem, és a dir, hi ha un nucli temàtic específic que ja hi ha estat en alguna altra ocasió, d'infantil i primària, aquí comença tot. Un segon nucli que és didàctica i formació del professorat. Un tercer nucli que és modelització i formalització. Resolució de problemes, materials i recursos a l'aula de matemàtiques, connexions i contextos, comunicació i divulgació, que és un poc el que hem fet avui. No? L'idea d'establir nuclis temàtics en unes jornades d'aquest tipus és perquè cada treball es pugui encabir no només en una o en dues nuclis temàtics d'aquest que estan citats, si la gent es pugui orientar o es pugui organitzar a l'hora d'assistir, perquè com vos podeu imaginar hi ha moltes activitats simultàniament i llavors has de decidir vaig aquí, vaig allà. Bueno, tal vegades aquestes paraules clau, aquests nuclis ens serveixen per clarificar per la nostra... Tant el nostre treball, si hem de presentar alguna cosa, mira, l'enfocaré més de cara en aquests punts com assistents en el congrés per saber on has d'anar. I tampoc no està penjat, però la setmana que ve estaran penjades ja les normes per a la presentació de treballs. I torno a insistir en animar-vos. Jo crec que sempre és un poc el mateix, la gent que assisteix en aquestes coses, la gent més activa, la gent... Per tant, intentem fer-ho arribar més gent, intentem cercar temps per posar per escrit aquella petita experiència, aquella gran idea que han tingut, aquell problema que han trobat, i allò que no mos ha funcionat. Qualsevol cosa, jo crec que de tots se n'aprenen, n'hem parlat avui, i per tant, simplement, vos esperam a Mallorca. Si a més, després de dia 5, quedeu per allà, bueno, tindreu una sèrie de propostes turístiques també per voltar l'illa, cosa que vos recomanem moltíssim. Bé, moltes gràcies. I... Bé, aquí ens haureu de disculpar l'organització perquè us aprofitem 5 minuts perquè de jornades passem a formació. Resulta que aquest any a Catalunya, des del Departament d'Ensenyament, s'ha fet una proposta una mica diferent en quant a formació del professorat de tota l'àrea científica. Com que aquí estem uns quants, si més no, de l'àrea de matemàtiques, quan l'Anton ens va comentar que intentéssim fer difusió per tots els canals que poguéssim d'aquest pla de formació, jo vaig dir, home, doncs a la jornada segur que et donem 5 minuts, Anton, per explicar-ho. Vinga, endavant. Gràcies. Per tant, és el kit publicitari, no?, que dèiem la Iolanda. Bé, és simplement presentar-vos una modalitat formativa que es posa en marxa aquest any i que es diu Formació Científica, Tècnica, Tecnològica i Matemàtica, i que té uns mòduls comuns a les tres disciplines que tracten sobre comunicació científica. Un dels nostres convidats serà el director del QECICOM, que està treballant amb tu, Pere. No? Un altre dels mòduls comuns és sobre impuls a la recerca, diguem, a la recerca en ensenyament no universitari, i una altra és la dinamització de petits equips. No? I el bonic és que hi ha uns altres mòduls que són variables, que els agafa cada un segons els seus gustos, en els quals hi ha la col·laboració de moltes entitats que es mouen aquí a Catalunya en el camp de les matemàtiques. Us els dic perquè és molt maco i hem trobat una col·laboració molt decidida. No? En primer lloc, la FEMCAT, i l'Associació Catalana del GeoGebra, la Societat Catalana de Matemàtiques, l'Institut de Geomàtica, el Sincrotró ALBA, el Museu de Matemàtiques de Catalunya, el Centre de Recerca Matemàtica, l'Institut d'Estadística de Catalunya. Totes aquestes entitats s'ajuntaran per intentar tirar endavant una modalitat formativa diferent que intentarà, doncs, posar en contacte una mica el professorat de secundària amb tot aquest món de la recerca, no? I una mica de l'activitat de divulgació i de la comunicació. Ens queda un dia encara
que estarà oberta la inscripció, acaba demà, i és molt fàcil, podeu posar-vos a la web del CREAMAT i està com a primera notícia. Per tant, des d'allà, si voleu, podeu escriure'ns. Moltes gràcies i el kit publicitari.